ben Josep Huguet, que se parla d'enguany, del 2011. Bones tardes, Josep. Bones tardes. Bueno, recordem que l'any 2008 va sortir de Caixabala per primera vegada. Com afrontes aquesta segona tanda, vam? Bueno, aquesta enguany ja amb el coneixement del que suposa ser Caixabala i presidir les festes de Sant Bartomeu, però amb les mateixes ganes i la mateixa il·lusió que la primera. Et firmaries perquè tot s'ho digués igual o potser milloraries qualque cosa tu de primer any? Jo, si surt igual de bé que el primer any, estaria molt content ja. Si hi ha qualque cosa que millora i surt millor, doncs encara també perfecte. Tu, de quins actes estàs més satisfet tu de primer any? A vegades hi he pensat sempre en quin acte ha estat el que més he xalat o vaig xalar, també me va... I la veritat és que cada acte tenia el seu moment, la seva cosa. Quan venen a demanar el permís, quan passen tots els caixers a cercar-me, quan m'acompanyen, quan t'és dins la plaça... És a dir, cada moment té el seu moment especial. Què te va sorprendre més de les festes de Sant Bartomeu que no sabies o que no havies viscut mai? O... Home, el que no havia viscut mai és fer dos dies de festa de Montescavall. Això és una experiència més que tinc com a Sant Bartomeu, perquè he sonat en sa banda, per tant, l'experiència de sonar en sa banda per Sant Bartomeu la tinc també. He estat a baix a terra, diguéssim, ara amb els cavalls també, i és una experiència, pues, va ser nova en aquell moment. Bueno, és una experiència, una oportunitat única, la Caixabala, o potser, diguéssim, allà, dius, altres carres també te farien il·lusió? Jo crec que Caixabala és una experiència única. Supos que cada càrrec també és una experiència única per a aquell càrrec. Jo només he estat Caixabala i no puc ni opinar com a cavaller, ni com a caixer fadrí o sobreposant, ni de cap altre. Supos que cada càrrec té el seu moment. Bueno, en el darrer Sant Bartomeu, que vaig sortir, te vas estar preparant gairebé un any, en altres cavall, però com arribes a la severitat que te venen a cercar que teua, que és el que te passa pel cap? Si te són sincer, no ho sé, que se me va passar pel cap. Que havia de pujar damunt del cavall i partia, que ja havia passat tots els caixets, supos. Dir, no me ve, jo ara no tinc cap record del que pensava en aquell moment, simplement que la festa havia començat i havia de continuar, és a dir, que no... En quant a l'home, que vas fer servir el que sabies, o aquí, a Jaleos, aquí, salvem aquí en Pueda? No, és a dir, quan estàs damunt del cavall, està clar que estan enmig de la bulla i molta gent i tot, a vegades potser te pot oblidar moure més un peu o girar un poc les riendes cap a una banda per la inexperiència. Però més o manco crec que sí que ho hem controlat tot el temps. Bueno, des de Sant Bartomeu que has tornat i els protocols s'han modificat una mica, hi ha hagut l'incorporació de nous actes com el geriàtric, i hi ha hagut un nou document relatiu a les normes de comportament dels caixers, i enguany hi ha també com una espècie de protocols que encara no han aprovat, no? Que també acabaran de redonir aquests perfils de les festes de Sant Bartomeu, dels protocols. Creus que aquests canvis han estat necessaris per millorar aquesta festa o no? Sí, jo suposo que els canvis sempre es fan per anar cap a una millora de la festa, perquè potser des del primer moment que es van fer els primers protocols, doncs, clarament ha canviat el tipus de festa que es fa abans en el que es fa ara. Per tant, també els protocols necessiten una revisió. Com tu bé has dit, hi ha la incorporació aquesta que se visita en el geriàtric, després s'entrega la bandera. Enguany també s'entregarà la vara de mando després de la bandera, en vez de fer-ho el cap vespre després de replegar el Caixabala. I hi ha una sèrie de coses que s'estan institucionalitzant, doncs, per donar un altre tipus de festa que va canviant al pas dels anys.
Bueno, quins són els òrgans municipals encarregats de parlar de les festes de Sant Bartomeu? Els òrgans municipals encarregats de parlar de les festes? Allà la Junta de Festes, que és la màxima institució, se suposa, i de la Junta de Festes, i depèn, o un poc més avall, allà la Junta de Caixers, que som els que formam totes. El caixer balda, la capellana, el caixer sobreposat, el casat, el pagès i la fabiolera, en guany. Pues, som un poc els encarregats de dins les festes, dos dies, de vetllar pel bon compliment de les normes i que funcionin bé tots els actes, vagi tota hora i aquestes coses. Però després ja durant la resta de l'any, diguéssim, és quan hi ha la Junta de Festes, que és la que revisa els actes que es fan i si proposa coses a canviar. Bueno, fa uns anys vas exposar fotografies de Vall de Mar. Has fet qualque projecte similar o, i a la zona de Ferreries, de Vall de Mar, que és que podem trobar? Bé, fa dos o tres anys vaig fer una exposició jo tot sol de fotografia submarina aquí a Ferreries i després aquests anys no n'he fet cap més jo tot sol, però sí que he anat participant en diverses exposicions col·lectives, ja siguin de temàtica de fotografia submarina o simplement de fotografia. I a Ferreries pues és molt típic tot el que hi ha a nivell de tot Menorca, tot el Mediterrani inclús, que són carrotjos, enfosos, no fugen tots els noms, sí. Però bueno, bé, però sí, és un poc. Sí. És que hi ha cap barco per aquí a prop, coves, coses d'aquestes? Barcos, sí, des de Cala Caldana en tenim dos que estan a prop, un que està més davant Son Bou i l'altre està a Sant Macarella. Un està a 40 metres, no sembla que és, i l'altre està a 27. Dic, són dues fondàries diferents, però bueno, i estan accessibles des de Cala Caldana. I estan bé. Bueno, ara, si trobes, podríem revisar l'àlbum de fotos de Sant Bartomeu, vale? I bueno, anirem comentant un poc així com va anar la festa, d'acord? Sant Bartomeu, Ferreries! Bones festes de Sant Bartomeu! Bones festes, Sant Bartomeu! Tots i a mare, sigui molt bona! Vinga! Xocolata! I tot segur que disfrutant molt! És que vaig fer jo mateix a través d'internet, en les fotos que vaig anar replegant, que m'havia fet gent i diverses empreses també de fotografia. I, no, començant... I és un repàs un poc de tot. Aquí quan te vesteixes? Sí, quan ens vestir per anar cap a l'entrega de la bandera. Abans d'entrar a l'església feia una reunió, no? Abans d'anar a l'Ajuntament anàvem a l'església, sí, això mateix, anàvem a l'església. Aquí hi ha el primer toc, aquí s'ajunta, que va ser l'any 2008. Qui eren els noms? Vianeva, Miquel, en Bep, jo, per Manguan i en Josep. Mm-hmm. Aquí, família, sí. La resta del consistori, una altra de la junta, en Salota, els amics... Sí. Aquí arribem al moment clau, veus, no? Aquí ja sí, aquí és quan ve la fabiolera a demanar permís, sí. Amb el caixer fadrí per demanar permís. I aquí ja és quan venen tots els caixers que ja han fet el replà, aquí ja venen a ser cap major. Hi havia una gentada, no? Hi havia una gentada immens, molta. El cavall quin vas treure? El cavall era en Nin. Ah, mira. En Nin. Va ser un guany, me l'han canviat. Un guany quin trauràs? Un guany és en Plutó. En Plutó. Aquí ja és quan te donen ja la vara de mando, que ja no te la donaran més aquí, eh? No, enguany ja no... Sí. Molt bé. Aquí, Jareu, dissabte, com te va anar? Molt bé, és veritat que bé.
La plaça està molt, molt plena, vaig xalar moltíssim i va anar molt bé. I eren unes festes, van caure en dissabte i diumenge. Sí. I això és així com està la plaça. Aquí ambientes. Per aquí hi ha les voltes que feien després del jaleo. Mm. I quan me venen a cercar per anar cap a Completes. Encara és dissabte, dins Completes. Dia de Sant Bartomeu, quan ve també es queixa Fadrí per demanar els permís. I aquí ja, tornem a partir, no? El cavall. Tu ets el mateix cavall, no? Sí, sí, era el mateix, els dos dies. Quina sortida tens gravada que t'agrada més, el dissabte o el diumenge? La del dissabte, per la quantitat de gent que hi havia aquí, que s'anava concentrant. La veritat és que la del dissabte la té molt, molt gravada. I això ja és el jaleo del dia, Sant Bartomeu. S'entrega les canyes. Quan demanes la canya? Bé. La veritat és que bé. I era una cosa que m'havien dit que el millor podria... Se'n pot de pena. Se'n pot de pena, però la veritat és que no. I el vaig... Després les voltes que feim, després el jaleo... I aquí, ja quan me venen a deixar... Quin contrast, no? Sí. Amb la primera i la segona. Aquí és quan venen a cercar-me per anar a missa. I aquí ja, acabada la missa, que m'acompanyen cap a casa. La despedida de tots els... cavallers. De dins, s'ha pogut desfintament, no en tens cap, és de foto, no? No, no, no. Aquí hi ha la bocada. I aquí ja, fotos en família. Com et ve a deixar, Josep, que sents? Com et ve a deixar, és el moment que saps que ha d'arribar. Però també és un moment pues, que fa pena, perquè és el moment que arriba després, de, en aquell cas, o en aquell any, és, després de tot un any de preparació, era el final de tot el recorregut, diguéssim. Clar, i, tenia aquella finalitat, però també sap greu que arribi, no? Perquè és una cosa no sé que xava i ho faig a gust. Molt bé, Josep, moltes gràcies per mostrar-nos l'àlbum. Gràcies per aquesta entrevista i bueno, que passis unes bones festes de Sant Bartomeu, del cavall. Moltes gràcies. Desitjar molt bon Sant Bartomeu a tothom i que pugui xalar molt tothom. Moltes gràcies.